Aquest és un tauró blanc al port de Sóller l'any 1967. Dos anys més tard en sortia un altre al port d'Alcúdia. I aquest altre és un pelegrí. Són dues de les espècies que viuen a la Mediterrània i que en algun moment han entrat en conflicte amb els pescadors. Les dues darreres topades, a Menorca i a Mallorca, però, han estat amb un boca dolça, l'espècie de tauró més pescada accidentalment per les barques de bou. És un animal que crida l'atenció perquè arriba a talles grosses, pot arribar a superar els 4 metres, com s'ha vist recentment. Viuen els animals grossos, viuen a bastanta fondària, a centenars de metres, i sí que són objecte de captura accidental de les barques de bou, sobretot quan van a la gamba. Aleshores, és un animal que no té interès comercial i molt de pits, quan el pullen a bordo, els maten per evitar problemes, que se puguin moure i ferir qualcú, i els atiren per la bordo. Quan aquests animals suren, quan són molt de pits, arriben a prop de la vorera o inclús encallen a la vorera, i és quan els podem observar. Donen testimoni les passades captures. De boca dolces n'han aparegut 6 en els darrers 3 anys. Però de taurons grossos, superiors als 2 metres, en trobam una quinzena. Al Museu de Ciències Naturals de Sóller hi trobam una reproducció a escala real d'una tintorera, l'espècie més freqüent de tauró. De taurons grossos, els més comuns que poden trobar aquí a les Balears, hi hauria la tintorera. És un animal que viu a aigües obertes en fora de la costa i pot arribar a 3 metres, 3 metres i busques. Se veu pescada en el palangre de superfície. Però aquí a Balears pràcticament no hi ha flota i hi ha poques descàrregues en els ports d'aquí de Balears. Doncs un que també és relativament comú és el boca dolça, com aquests que apareixen de vegades surant morts a la mar. Són objecte de pesca accidental per les barques de bau, sobretot. A vegades també poden ser pescats per tremalls quan van a la llagosta o algun palangre de fons, però això ja és més rar. Anys enrere també podíem veure els marraixos, són una espècie semblant en el xarroig, en el tauró blanc, però actualment és una espècie protegida i si se capturen s'han de mullar. I també espècies que si em pugui reconèixer fàcilment hi hauria les llonades o taurons martell, però a part que estan protegits i no se poden desembarcar, si se'n pesquen s'han de mullar vius. A més d'això, fa dècades que aquí a Balears pràcticament no hi ha hagut cap registre. És una espècie que en el Mediterrani, en el conjunt de la Mediterrani, ha anat molt per avall i són molt escassos actualment. Una altra espècie pelàgica que també és relativament freqüent al voltant de la Balears és tauró pelegrí. Tauró, el segon peix més gran del món, després del tauró balena, i el pelegrí pot arribar a talles d'entorn als 12 metres. A vegades aquí se'n veuen de grossos, de 8, 9 metres, però és un animal totalment inofensiu, que s'alimenta de plàncton, va en la boca oberta filtrant aigua, i sobretot en els mesos d'hivern de vegades se'n veuen per aquí. Si tenim en compte els de talla petita, de taurons en tenim una trentena. Un 75% es troba en perill d'extinció. Hi ha un estudi fet fa pocs anys, que indicava que en entorn d'uns 100 anys, que s'havien avaluat les captures d'aquestes espècies, les poblacions havien davallat més d'un 95%, totes aquestes espècies, com pugui ser el xarroig, el marraix, la tintorera. Tenim motius, però, per tenir pànic? Hi ha espècies que són potencialment perilloses, però és molt difícil que molts les trobem, perquè viuen a mà oberta, fora de la costa, o perquè les poblacions han davallat tant que són escassíssims. Se sol dir que són animals oportunistes. Per exemple, una tintorera rarament atacaria una persona a les primeres de canvi. Si per exemple, ataquen o s'alimenten de cetacis morts, aprofiten el recurs per alimentar-se, però en canvi un atac a una persona seria extremadament difícil i s'hauria de veure en quines situacions s'ha produït a tot el món. És molt rar que una tintorera ataqui una persona.